Veniu, forces de l'infern, veniu aquells que el mal voleu. De tots els records de l'avern, sortiu aquells que el dany busqueu. Us convoca Lucifer, cap de diables i diablons. Una trampa celestial va fer caure en l'infern més fons. Però jo he decidit tornar, damnat, però ben animat, a portar-vos a tots a dar pel cul la creient humanitat. Lucifer, vés amb compte que els de dalt encara manen. I si no t'espaviles prompte, aviat els collons et tallen. Els diablons fa temps que no treballen i la gent de casa a paraulades ni les mosques maten, que tenen les boques esmussades. Mira't si no la situació. Tant diables com diablons anem de mal en pitjor. I ara els àngels són els bons. Sortiu dels bèsties infernals i compteu-te del que heu vist. No us pisseu els orinals, que ser dòcils és molt trist. Xerro pels racons, fent que tothom estigui despert. Preocupats estem els de baix. Per què tan regular el foc? Ens la foten desviaix més de pressa que a poc a poc. No fer foc a 15 metres ha dictat algun entès. Veritable mestre, tites, que no se n'entera de res. Sort del Pep i l'Enric, els bessons televisius, que convenceran en Cuní, que és com si fos de Reus. Content els donarà entrepans perquè no fan bona fila. I així, com a bons germans, tornarem a fer barrilar. Caram, caram amb l'administració. Quatre espurnes i ja toquen el crostó. Bon pescador, però com manca peix a la tardor, aviat la barca deixaré. Riera amunt, arrossegant les restes d'un naufragi, arribaré a deixar-ho tot pels avis. Caram, caram, amb el del peix. Li dones la mà i ni el bracet et deix. Que no sé ni quin diable sóc. I mentre es van barallant, llegeixo molt i menjo poc. Sort en teniu, fareu valer. Que, per què estan tan apretats els nois del Josep Fuster que no hi caben ni els engreixats? Diuen que hi ha savis infernals que sorgeixen solucions. Com portar-los als fontanals i que es nodreixin de lliscons. Caram, caram amb els de l'AMPA! Tot ho fan anar a l'ample!